A l'inici de l'any és un moment per fer una reflexió mirant cap endavant. Però per mirar cap endavant és molt important fer un anàlisi del que s'ha fet l'any anterior. Des d'aquest punt de vista em sento molt orgullosa del que ha fet la nostra institució. La nostra institució ha fet moltes coses gràcies al talent, al compromís i al reconeixement social i científic que tenen els nostres professionals. Des d'aquest punt de vista, què és important destacar? Destacar tota l'acreditació que hem fet als centres de primària, destacar també el reconeixement que fa el sector del top 20 dels nostres hospitals i molts reconeixements individuals i col·lectius que fan de la nostra institució una institució referent del sector salut. Moltes felicitats per tots els reconeixements i, sobretot, un missatge molt important. Aquest és el nostre futur, el futur de la nostra institució. Gràcies.